Preguntes, us havíem demanat que les passéssiu per escrit. Teniu, si podeu aixecar la mà els que tingueu preguntes per escrit i passar-les a les nostres col·laboradores. Jo, mentre es van recollir les preguntes, sí que voldria fer una mica de síntesi potser de les qüestions més rellevants que almenys des del meu punt de vista han aparegut a la sessió. La primera cosa que voldria dir és que em sembla que tenim un problema, això és la mala notícia que us he de donar. La veritat és que bé, hem vist que pràcticament tots els ponents a la taula han suspès el fet d'utilitzar la presó com a pena per impagament de multa. En algunes ocasions es rescatava en situacions puntuals. Voldria destacar aquí també la diferència que s'ha fet i que la recerca del Víctor Gómez i resta de persones de la Universitat de Barcelona posa en evidència que no és un perfil únic, tampoc no estem parlant d'un perfil únic de penat per aquest motiu, sinó que hi ha, també ho hem vist en el cas de les dones, hi ha perfils diferenciats, però sí que hi ha un bon gruix de persones en situació de marginalitat social i per les quals és absolutament contraproduent i en absolut beneficiosa aquesta pena. No? Per tant, bé, hi ha un problema plantejat, això ho intuïem abans de la sessió i jo penso que s'ha reafirmat. En el nivell de les bones notícies que podem tenir és que penso que s'han plantejat coses com molt interessants a la taula i tampoc tan llunyanes en el sentit de dir bueno, és que això és una utopia. No? Crec que hi ha hagut molta coincidència a dir que hi ha un problema en el tema de la localització. S'han apuntat alguna solució. Això me'n recordo que també en la preparació prèvia que vam fer amb les jutgesses no comentaven que el tema de la localització hi ha moltes persones que costen molt de localitzar, però el fet és que després quan el localitzen el que fa és que ja l'ingressen directament a presó i potser aquí s'hauria de pensar, i la Teresa apuntava, no, el que existia, no sabem, això us ho preguntaria, tant Cita com Míriam, si és possible fer que la policia detingui una persona per portar-la al jutjat, no portar-la ja a la presó, perquè tots coincidia una miqueta a dir la importància de conèixer aquesta persona, de saber, perquè normalment us manca aquesta informació. Us manca aquesta informació a partir del que la pròpia persona us pot explicar i el que vosaltres podeu veure a través d'una entrevista amb ell, com us manca aquesta informació també a nivell més professional, que és l'altra part també de les propostes que s'ha fet, no, que el Marc apuntava d'altres experiències internacionals i bueno, sense anar més lluny al sistema de menors nostre, està instaurat l'informe presentencial de manera obligatòria. No? Vull dir que el tema que apuntava el Marc de l'equip d'assessorament tècnic penal, probablement si també tinguéssiu més nivell de demanda, potser també l'administració es plantejaria la necessitat d'ampliar-lo i en qualsevol cas segur que seria molt més barat que la gent ens ingressés a presó. Això, increïblement, al marge de lo molt més beneficiós que seria per la persona, perquè bé, està més que demostrat que les penes s'haurien d'ajustar a les necessitats criminògenes i altres tipus de necessitats de la, que tenen les persones de base. No? Ara, per tant, penso ara que no ens sent ningú, no juguis amb foc. Bé, jo també m'havia apuntat com a pregunta oferta, preguntaria el tema de la localització i aquesta, jo penso que seria molt important que abans d'un ingrés a presó es pogués veure aquesta persona, intentar-ho de totes les maneres possibles. L'altra qüestió, li volia preguntar al Marc del paper que podrien tenir els equips tècnics de l'assessorament penal i també volia preguntar una cosa que no ha sortit, que és el paper que en alguns casos podria tenir o no la mediació penal en aquests, també valorar-lo per vostra, no? Bueno, ho deixo aquí. I no sé si em deixo... Bé, una altra cosa, l'avaluació del penat, ho hem dit, la informació del penat, o sigui, com temes molt importants, la localització, el poder-lo informar, el poder-lo tenir un cara a cara amb ell per part dels jutjats, el tema de l'avaluació per part d'equips multidisciplinars. I bueno, penso que bàsicament, sintèticament, això és el més important del que he destacat aquí amb les meves notes molt desordenades. Si voleu contestar aquest parell de preguntes i després ja donaria... No, molt ràpid. La busca presentació sí que es fa molt habitualment, jo no faig moltes, però clar, el poder conèixer la persona i parlar amb ella, parlar jo, exigiria que se tingués aquella persona un dia o que jo estigui de guàrdia
o que i a més que la detinguessin a Barcelona, perquè potser aquella persona ara viu a Berga, o no viu a Berga però la detenen a Vilanova, que és on ha tingut un accident de trànsit, m'ho estic inventant, i l'han trobat allà, i passa al jutjat de guàrdia de Vilanova, i jo no estic a Vilanova. O potser la detenen el dia dijous, pel matí, a Barcelona, jo no estic de guàrdia, estic fent judicis, i com en tinc tantes, no puc estar baixant a les garjoles contínuament per conèixer totes les busques i presentacions que tenim. Per això dic que la funcionària és molt competent. I quan la detenen a la persona, estan al jutjat en hores hàbils i, o bé estan de guàrdia, ella sí baixa a les garjoles i parla amb aquella persona i demana i intenta treure l'informació que després han traslladat a mi. Però la possibilitat material de que nosaltres podem estar parlant és que no funciona així. Hauríeu de venir aquella persona i venir i trobar un espai o donar-li una hora o que vingués quan se la cita, no, que és per això que al final fem les busques i presentacions, però quan les cites aquella hora i aquell dia, que suposa que ha de venir, no ve, no? És complicat. No, segur que és complicat. I clar, jo parlo de fa molts anys i les coses han canviat molt, però em semblava que potser sí que es podria doncs, mirar per aquesta via. No? Jo recordo que la busca i presentació era d'un jutjat determinat, per exemple, posem el 15 d'instrucció de Barcelona. Quan passava, quan la policia enxampava aquella persona estava de guàrdia al 7 de Barcelona, però el jutjat d'incidències tenia la búsqueda i presentació d'aquest allí i quan la policia li arribava, ell el veia i decidia per aquest jutge. I deia, pues, miri, la tenim a presó fins que demà el dilluns obrin el jutjat i el vegin o aquest senyor que sàpiga que dilluns sense falta s'ha de presentar aquest jutjat i pot marxar a casa. Això parlo de fa molts anys, ja, perquè parlo dels anys 80. Es fa així, normalment el que fas és dir el primer dia hàbil o demà vagi al jutjat i tal, el que passa és que normalment no van. Aquest és el problema clar, que tinc. No. Llavors torna a començar. Sí, torna a buscar-lo per dir-li que ha de venir. Aleshores el que fas és que el jutjat d'incidències normalment, si no pot baixar, si és un dissabte per exemple, ja està el 15 i jo no estic de guàrdia, a la interlocutòria de busca i presentació que jo he posat, he indicat per què l'estic buscant, per què l'he de requerir de multa, per què he de notificar-li la pena, perquè això ho fa aquell jutjat i després queda lliure. Sí, jo desconec. I quan no queda clar què és el que s'ha de fer amb aquell detingut, el jutjat d'incidències el que fa és citar-lo pel dia següent. Perquè no s'ha de poder citar-lo pel dia següent. Sí, usar. Sí. Tal vez sí que se puede, es lo que decimos, si cambiamos mentalidades, ¿no? Claro, sí, tal vez se podría hacer si consideramos que antes de llegar a acordar el ingreso en prisión hemos de gastar todos los mecanismos posibles, sí que se podría hacer una búsqueda y presentación, detención, vamos, para pues, que esa persona sea preguntada si ante el impago de la multa pues desea realizar unos trabajos de beneficio de la comunidad y que designe un domicilio porque de bien imprescindible para poder realizar los trabajos de beneficio de la comunidad, con el apercibimiento expreso de que si no colabora en estos trabajos, entonces sí que ya el efecto sería, esto ha pasado por ejemplo ahora, que todo es una cuestión de cambio de mentalidad, con los extranjeros, que hoy en día los extranjeros que tienen una pena inferior a un año ya no se puede proceder de manera automática a su expulsión y antes directamente cuando se estaba buscando un extranjero que tenía una expulsión se le ponía en busca de captura para ingresar en el CIE. Hoy en día se ha considerado que aquellas penas que son inferiores a un año, acordar su ingreso en el CIE a una persona que a día de hoy tal vez nunca llegue a ser expulsado, puede ser absolutamente desproporcionado. Y lo que estamos haciendo los juzgados de Barcelona de ejecutoria actualmente es ponernos en busca y captura para ser escuchados de si desean ser expulsados o no y que nos indiquen qué arraigo. Y a mí me da igual que esto lo haga mi compañero de incidencias. A mí con tal de que alguien le pregunte a esta persona si desea ser expulsada, es verdad que lo que nos va a implicar es que seguramente si dice, pues no, no quiero ser expulsada, que es lo que la gran mayoría dice, después yo voy a tener que decidir si esa pena se va a cumplir o no y a lo mejor si no lo encuentro voy a tener que poner otra búsqueda. Pero hemos considerado que es mejor eso que no acordar su inmediato ingreso en el CIE de una persona que a día de hoy tal vez nunca vaya a ser expulsada. O sea, le vamos a privar de libertad por una pena que hoy no existe. Aquí sí que hemos cambiado la mentalidad y las formas de hacer para evitar que sea sometido a una privación de libertad que a lo mejor nunca le corresponde. Pues yo creo que igual que hemos cambiado aquí, pues ahora claro, hemos cambiado cuatro jueces. Los cuatro de ejecutorias que en Barcelona ejecutamos estas cosas, porque claro, esto no lo ejecuta nadie más. En las RPS significa cambiar la mentalidad todos los juzgados de instrucción y esto ya es más difícil. Contestant a les teves preguntes de manera molt ràpid, a nivell teòric sí,
equips d'assessorament tècnic penal, justícia restaurativa, sí. A nivell pràctic hi ha molts passos a recórrer, des de canvis de llei d'enjudiciament criminal fins a cultura judicial, fins a disposar dels recursos adequats per fer front al que això significaria. Per tant, és un sí condicionat a moltes coses. Sí a l'aplicació de justícia restaurativa, és evident que és una solució. També hauríem de canviar coses, com que el 99% de grans magatzems, firmes similars, etc., tenen com a política corporativa negar-se a qualsevol plantejament de mediació. Cada vegada que hem tingut un cas d'aquestes característiques, la resposta corporativa ha estat no, perquè busquen o pensen que una imatge de conciliació, una imatge d'acord, una imatge seria poc dissuasòria i, per tant, la seva política és que no. Per tant, aquí caldria, entre altres coses, un acord amb els operadors i tot un treball previ. Però, en principi, sí, sí. Jo sí. Sí. Deixes molt ràpidament. Abundant amb el tema de la mediació, connectant amb el que deia el Marc ara, que m'ha semblat molt interessant amb els grans magatzems, hi ha tota una línia de recerca en virtut de la qual, doncs, amb allò de l'autoposada en perill de la víctima, teòricament hi hauria un component fins i tot de corresponsabilitat en el fet, per exemple, constitutiu de furt, que lògicament representa una apropiació sense força, violència o intimidació. El tema, per exemple, de les tècniques de consum per impuls, no? És a dir, determinats productes que estan en determinats llocs fàcilment accessibles, justament allò, arribes a caixa i agafes això, tal qual, no sé què, no? Pues això són particularment propiciatoris per un furt i no estic dient que el gran magatzem tingui la culpa del furt, però d'alguna manera amb aquestes tècniques d'adquisició per impuls, de consum per impuls, hi està... Un atenuant. Hi està contribuint. No? Bé, això se m'ha acudit quan estaves dient això dels grans magatzems, perquè el que volia dir era, molt ràpidament, que la mediació no només ens ajuda en termes de justícia restaurativa, sinó que de fet també ens ajuda a fer-nos acabar de fer la foto completa del reu, no? Perquè en funció de com reacciona la víctima davant del fet, nosaltres podem fer una foto del fet diferent o una foto del reu diferent, no? Ens podem prendre més o menys en sèrio el que ha fet o comprendre millor el subjecte. Són una mica les dues variables que estem tenint en compte per considerar si la privació de llibertat, per exemple, és o no proporcionada, etc. No? Amb aquesta línia, reformes de 2015 també hi apunten, no? Per exemple, abans comentàvem la reforma de l'article 963.1 de la llei d'enjudiciament criminal, que parla directament del principi de proporcionalitat i que, interpretat amb la circular de Fiscalia 2015, amb el cas dels delictes patrimonials lleus, consideraria, doncs, que no hi ha interès general en aquells casos on no hi ha denúncia, hi ha reparació, etc. I a la no denúncia i la no reparació, teòricament, podria contribuir com un instrument, per exemple, la mediació. I en el cas d'una de les alternatives que comentàvem a la privació de llibertat, com seria la suspensió de la seva execució, doncs també sabem que la reforma del Codi Penal operada per la llei 1/2015, concretament la de l'article 84.1, estableix com a possible condicionant de la suspensió de l'execució el pacte entre subjecte actiu del delicte i víctima a través d'una mediació. No? Per tant, va amb aquesta línia que comentaves, Marta, no? Sí. Només un petit detall, i és que en aquesta redacció el legislador potser no va ser especialment feliç o no va estar especialment ben aconsellat, perquè parla que es condiciona la suspensió a l'acord, i l'acord és un desitjable, no és el... I per tant, aquí apel·lem a la vostra flexibilitat a l'hora d'entendre què és un esforç reparador i que és un acord. Bueno, ara sí que penso que s'han recopilat algunes preguntes, algunes directament, altres que ens arriben, Miquel, professor Tamari. Sí, molt breument, jo havia estudiat aquest tema de la responsabilitat penal subsidiària fa anys i hi ha alguna qüestió que encara no he trobat resposta durant tot aquest temps, no? Bé, aquí a Espanya la situació era diferent de partida, a Itàlia, per exemple, on allà l'acord constitucional havia declarat inconstitucional el fer complir una pena privativa de llibertat de manera subsidiària en cas d'impagament de multa, i per això allà tenen un problema per cobrar les multes, i en canvi aquí el Tribunal Constitucional va dir una cosa diferent. No? Bé, però la qüestió que jo volia destacar sobretot és que el Codi Penal en cap moment diu, en aquest lacònic article 53, que
la responsabilitat penal subsidiària hagi de complir-se a través de l'ingrés en un centre penitenciari. Això no ho diu. Hi ha aquí un dèficit en termes de principi de legalitat penal com una catedral, no? I és evident que això s'hauria de regular. Mentre no es faci, la pregunta era què es pot fer sense modificar el Codi Penal? Tot. Es pot fer tot i qualsevol cosa que es faci entra dins de la legalitat. Per tant, doncs, entendre que només es pot complir la responsabilitat penal subsidiària a través de la localització permanent i dels treballs en benefici de la comunitat seria una interpretació possible. Deixar prescriure als altres a falta d'una concreció legal de com s'ha de complir la responsabilitat penal subsidiària, s'ha insinuat aquí el tema de deixar prescriure, no?, aquestes penes. Està clar, l'únic que diu el Codi és que ha de ser privativa de llibertat i que ha de consistir en dies. Pensar en solucions imaginatives, totes són possibles. Centres de dia per posar la gent a complir aquestes penes de manera que no es barregin amb els que estan dins d'un centre penitenciari. Pel que veig aquí, el nombre és superior fins i tot al que jo al principi pensava, no?, fa uns anys. Per tant, doncs, fins i tot això podria suposar un estalvi en termes econòmics, si es calcula què costaria això i quin estalvi suposa el no posar-los en un centre, amb l'inconvenient que suposa posar aquesta gent que inicialment no han estat condemnats a una pena privativa de llibertat junt amb els que estan en un centre penitenciari. Per tant, qualsevol solució té empara legal, evidentment, i per tant doncs, està molt bé que s'hagi fet aquesta investigació i jo diria encara que aneu molt més enllà i sigueu molt més valents a l'hora de fer propostes i d'aplicar-les per part dels jutges i de l'administració. Una cosa només, volia que, com estem tots aquí, els que estem aquí són perquè estem interessats en el tema, si no, no estaríem aquí. Però hi ha molta gent que no està aquí i que no està interessada en aquest tema. I el que dona la sensació és que des d'un punt de vista més social o de programa polític a les eleccions, a la gent el que vol, o el que sento jo, que la gent vol, és presó. I presó pels furtadors del metro, i presó per les Rambles, i que o sigui, anem una mica en contra, ho dic perquè siguem conscients de tot això, anem una mica en contra del que sembla que vol la majoria de la gent. Opinió que jo no comparteixo, però sí que és cert que diuen, no, és aquests petits furtadors, jo ho veig en les víctimes amb les que parlo de vegades, no? Que els dona la sensació de que no som efectius perquè les penes són baixes i perquè a més a més entren pocs dies a la presó. I aquest element que nosaltres utilitzem per dir donem-li la volta a això, que no entrin a la presó, hi ha molta gent que el que voldria és doncs, que siguin presons més, és dies de presó més elevats, perquè únicament així aconseguirem que això canviï. Jo no comparteixo aquesta idea, però sí que és una idea que se sent, que hi ha alguns, bueno, ja dic, cita jo, no som susceptibles de pensar així, però sí que és veritat que no som representatius de la majoria del cos judicial i les persones que estan aquí tampoc són representatives de la majoria de la ciutadania, perquè si no, totes aquestes mesures que estem buscant, que hi hagués un treballador social o un element que ens ajudés, perquè econòmicament ens aniria millor i a més aniria millor pel penat i per la societat en general, si això s'ho creiés realment la gent, apareixeria als programes polítics i tindria una resposta electoral. Si no apareix, és perquè a la gent no li interessa, perquè no té un atractiu electoral. Llavors també hem de ser conscients que lluitem una mica també contra això i que caldria incidir també en canviar el xip de tothom, no? De què és la pena de presó i per què serveix. Bé, ara sí que anem a donar... Perdona. A veure, només dir una cosa. Que Última paraula dels ponents abans de donar pas a les preguntes del públic. Que jo penso que sí que tens raó amb això que dius i a més jo sé que no tothom està d'acord amb el que plantegeu vosaltres, però sempre ens hem trobat amb uns principis amb això. Jo recordo quan era quasi bé impossible aconseguir un tercer grau estant en un equip de tractament. I bé, ara doncs, tenim un volum de gent doncs, que estan en les diferents modalitats de tercer grau i que amb molta menys incidència i amb molts estudis que avalen que ha de ser així. I érem quatre els que apostàvem pel tercer grau. Tot es comença així, no ens ha de desanimar. Jo no desespero, només vull dir que per estudiar bé el cas i que és el que s'ha de fer s'ha de tenir en compte tot el global. No? Doncs ara les nostres col·laboradores, la Berta em sembla en concret, no? Ens llegirà una mica les preguntes que han fet el públic. La primera pregunta diu si som conscients que una de les qüestions que hem de combatre per realitzar una millora de la gestió dels delinqüents de curta durada és la valoració o avaluació de les circumstàncies del victimari, per què no es disposen dels professionals reconeguts per l'administració com són els criminòlegs per a la realització efectiva d'aquesta tasca? Un equip de criminòlegs podrien suposar un estalvi econòmic per a l'administració, així com una gestió eficient d'aquesta problemàtica. Què n'opinarien al respecte? Seria desproporcionat disposar d'un assessor criminòleg del jutge?
precisamente no. Bueno, es que yo creo que además en el ámbito de la ejecución el único camino es el que has puesto el señor Cerón, y es que esto sea más, tiene que ser multidisciplinar. Es que aquí no podemos trabajar juez solo y decir, no, es que esto no tiene ningún sentido. Y efectivamente tendríamos que participar, tendría que ser toda una, que ya dentro de las posibilidades ya lo es en Cataluña, porque yo puedo decir y que con el equipo de atención tenemos unas continuas relaciones y me ayuda. Es bárbaro lo que te ayudan cuando tienes que tomar una decisión. Y además es curioso incluso que a mí me dicen, señoría, no encontramos al penao. Digo, bueno, vamos a mandarlo a ver si la ETP. Oye, la ETP los encuentra casi todos. Y digo, no sé cómo puede ser que nosotros no encontremos a nadie. Y en cambio, pues es lo que dice él. Puede ser que cuando la ETP pues, intenta ponerse en contacto con la persona, la forma de hablar, de exponer, son profesionales, pues convenzan a la persona. Que en cambio esa persona recibe una citación del juzgado o la policía levanta una citación y dice, yo ni me acerco, porque si me acerco me van a meter en prisión. Y en cambio cuando le llaman de la ETP, pues la posibilidad, porque yo lo veo muchas veces, y digo, ¿pero cómo puede ser? Porque a mí no me vienen. Y en cambio la ATP le han ido, le han hablado y te ayudan. Entonces, aquí o somos multidisciplinares o esto está abocado al desastre. Y por supuesto, criminólogos, asistencia social, todo lo que pueda ser para que podamos conocer la realidad de la persona y poder buscar la solución mejor para ella, para el penado, para la víctima, para la sociedad, no tiene, es que lógicamente ahora, claro, todo esto, ¿verdad?, es cuestión de mentalidad y de dinero, por desgracia. Una altra pregunta és, per què no tramita el Servei de Mesures Penals Alternatives les penes de multa impagades? Bueno, en la mateixa línia de bueno, canviar una mica la mentalitat i coses que hem dit, jo una cosa que em pregunto és, perquè està clar que el Codi Penal, quan diu que la RPS és una pena privativa de llibertat, ja t'està indicant quina mentalitat hi ha darrere. Però per trencar aquesta mentalitat potser podríem donar-li la volta al sistema i jo em pregunto, si s'envien els TBC, si s'envien els programes formatius amb mesures penals alternatives, per què no s'envia una multa impagada, el jutge l'envia a servei de mesures penals alternatives, que ells intentin tramitar-la, evidentment, amb la via d'un TBC, i si després allà també falla, ok, anem a presó. Però la manera de canviar el xip i d'allà fer veure la idea de que no, l'últim és la presó, que estic d'acord, seria agafar el jutge i digués no, això ho envio a mesures penals alternatives i que mesures ho tramiti. I després una qüestió, ho sento, que no estava en la pregunta, però quan la magistrada ho ha dit, m'he ocupat d'aquests temes i no puc estar de portar el que porto temes investigant. La gent no té ni idea de la gent que està a presó, per lo que està a presó. No té ni idea. És més, la gent pensa que a presons estan violadors i assassins. I quan se'ls informa i se'ls diu que hi ha un munt de gent que està per petita delinqüència, no està d'acord, ni molt menys. De fet, hi ha moltes recerques que s'ha preguntat a la gent la pena que imposaria, no a un petit fur o a una tentativa de fur, la pena que imposaria un reincident de robatori en domicili. I en diverses vegades que s'ha fet aquesta enquesta a Espanya, entorn al 25-30% de la gent, dels ciutadans, 25-30 imposa pena de presó. La majoria imposa pena de TBC, d'un reincident de robatori. Per tant, quan diem estem contracorrents, tal, no estem contracorrents. La gent no és, malgrat se'ns ven la idea de que la gent és una massa punitiva i tal, no. Els polítics de vegades ens venen aquesta idea, però això no ho sento, però no és cert. No, jo ho deia perquè si fem un estudi de les modificacions del Codi Penal en tipus de penes, sempre s'han anat actuant i elevant les penes a cop de... Bueno, aquí estava no estarà Miren Chocorcoy avui. Perquè han sigut sempre elevant-les i en aquest cas precisament el tema modificació ha anat en aquesta via. No? Els reincidents ja no seran petits delinqüents, sinó que els convertirem en grans delinqüents perquè entrin més temps. I això s'ha venut i la gent ha votat això. Sí, però jo no he fet estudis... No, però en la línia del que diu el Dani, efectivament, per exemple, un exemple d'això que dius tu que s'ha fet, però que s'ha fet, jo crec que segurament utilitzant de forma manipulada la informació, com diu el Dani, és la 8/2006 de modificació de la Llei Orgànica de Responsabilitat Penal del Menor, no? Quan es parla obertament en el preàmbul que la delinqüència violenta ha augmentat quan, vaja, estadísticament està demostrat que és tot el contrari. No?
Llavors, una cosa és el que el preàmbul o l'exposició de motius de la llei diu que la gent diu i una altra cosa és el que realment es diu, no? Amb estudis jo crec que molt interessants que ha fet el Dani, doncs ha vingut a demostrar el contrari, no? Us poso en dubte els teus estudis ni molt menys, me'ls llegiré a més per llegir-los, però jo a part de ser jutge sóc persona i a més el meu entorn social no és, bueno, laboral, familiar, no és precisament persones que estiguin molt a la dreta, no? Per dir-ho d'alguna manera, i el que em trobo defensant moltes vegades i em trobo defensant sola a casaments, a trobades, a sopars, és dir, aviam, tenim molts petits furts, molts, és cert, passarà una té amb això un problema. Però entre tots els problemes de convivència que podem tenir i les fallides de les regles de convivència que pot haver, jo dono les gràcies per dir només això, perquè no tenim grans homicidis, ni grans violacions, ni grans robatoris amb violència. I em trobo molt sola defensant això. No, la sensació que tinc habitualment és que la gent voldria més, no? I que això està passant perquè no som prou durs amb aquesta gent. Jo defenso tot el contrari, però bueno, potser és, bueno, em passa a mi, no li passa a ningú més, si no és així. Marc, voleu passar a gestionar les multes? Des de... Bueno, aviam, estava pensant que era tan interessant el debat que teníeu que potser ens oblidàvem de l'origen de la pregunta, no? I jo ho entenc, que en una sessió imaginativa com aquesta tot és vàlid i tot es posa damunt de la taula. No, contestant en sèrio, jo crec que part del plantejament ja s'ha comentat. Una cosa és la necessitat i l'altra és com es resol aquesta necessitat. Hi ha una necessitat d'individualitzar, de coneixement, d'aprofundir i de, a partir d'aquí, poder aplicar una pena que sigui proporcional. Aleshores, el que està clar és que això hi ha algú que ho ha de fer i en aquests moments no ho està fent ningú. Ara, el Servei de Mesures Penals Alternatives com a tal està configurat com un servei que el que fa és executar sentències, i executar sentències és traduir en programes i donar compte del compliment d'aquest programa als òrgans judicials. Aleshores, des d'aquest punt de vista i des d'un àmbit competencial actual, això no seria viable, perquè el que no tindríem és no seria una sentència, sinó el que tindríem és, miri, jo he posat això i ara vostè esbrini, faci-ho tot i espavilitza en buscar tota la informació i després apliqui el que consideri. I no apliquem el que considerem. El que fem és rebem tants dies de treball en benefici de la comunitat, tantes jornades que convertim en hores i que convertim en un programa formatiu, etc. Ara bé, agafant seriosament el documentari, està clar que hi ha algú que ha de fer aquesta feina. I aquesta jo crec que és la conclusió amb la que ens hauríem de poder quedar. Que el juez declare la responsabilidad personal, pero antes de decir, si es que hay que declararla porque se ha impagado una multa, pero antes de decidir que esa responsabilidad, una vía podría ser, ya con unos días concretos de responsabilidad fijada, pues si vemos que hay posibilidades, pues que sí, que nos podríamos pedir a la ATP que nos valorara las posibilidades de que esa persona pudiera cumplir esa responsabilidad personal subsidiaria ante veces, valorando pues si efectivamente la persona muestra voluntad, si tiene un domicilio, si tiene, pues ese podría ser una posibilidad que podríamos abrir. Pobres también, que si les empadan, a lo mejor les envían de repente 40.000 millones de... Pero bueno, que sí podría ser una posibilidad, igual que hacemos con los delitos, cuando les enviamos la posibilidad para la posible suspensión, para la podría ser un camino. Yo només us dono, només us dono una dada pel que fa referència a l'element cultural dels òrgans judicials, no parlo de persones concretes, dels diferents programes que té l'equip d'assessorament tècnic penal, hi ha un programa que s'anomena valoració de les formes alternatives de la pena de privació de llibertat. És significativament el menys usat i és el programa pel qual va néixer l'antic SAOS i després l'equip d'assessorament tècnic penal. És a dir, el nombre de jutges que consideren que necessiten informació de caire psicosocial previ a imposar a una sentència és importantment menys significatiu que els que consideren, per exemple, que necessiten un suport a l'exploració judicial o una avaluació del nivell de credibilitat d'un testimoni d'una víctima, etcètera, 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 no? Bé, donarem pas... Marta, si em deixes només un segon. No, no, una mica en la línia del que deia el Josep Maria anteriorment, de maximitzar, diguéssim, les possibilitats de la lletra de la llei, amb un dels blocs, aquest jo crec que era el penúltim, no?, d'aprofitar-la, etcètera.
doncs, i que nosaltres tenim també plantejat en la recerca és la qüestió que no hi entra el 53 i per això, vaja, no hi ha res que ho impedeixi, de si la decisió sobre l'RPS en concret, és a dir, la substitució que es fa i per què s'opta, es fa en sentència o es fa en execució. No? Estem parlant tota l'estona d'execució, però un problema que hem observat és que de vegades la pròpia sentència ja fa el canvi i després en execució no tens marge per modificar-ho en teoria. No? Quan teòricament l'execució et podria permetre obrir un àmbit, diguéssim, de decisió molt més flexible en funció si trobem del que ens diu el subjecte, la predisposició que hi veiem, la seva valoració socioeconòmica, etc. I a partir d'aquí decidir si l'alternativa a l'impagament fora millor que fos una o una altra. Això si ja s'ha fet prèviament en abstracte, després en teoria no es podria modificar. Bé, ara sí, donem pas a les dues últimes preguntes. Berta, si un cas llegeix dues de les... Ah, ja estan? Ah, perfecte. Jo pensava que encara n'hi havia, estava patint. Bé, doncs així ja fins aquí hem arribat. Ha sigut una sessió, penso, molt interessant per tots. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i fins la propera.